En el proper ple de dilluns, l'Ajuntament adjudicarà els prop de 17 milions de superàvit, dels quals s'ha de dir també que 12,3 venen de pressupostos de l'anterior mandat aprovat pels socialistes. En aquest sentit, una vegada més, posem al damunt de la taula les necessitats de la ciutat en tres línies. Necessitats d'incrementar el parc públic d'habitatge. Una segona línia, fomentar l'ocupació per a aquestes més de 2.000 persones que han anat, fruit d'aquesta crisi, a l'atur i que necessitaran una formació específica de caire molt tecnològica per poder reincorporar-se al mercat de treball. I el sector del petit comerç, que en general, en diferents apartats, ha sigut un dels que més ha sofert aquesta crisi. I proposem tres blocs, un que passa per la formació, un altre per vals descompte per dinamitzar aquest petit comerç de la ciutat i un tercer que passa per la modernització, que l'Ajuntament destini una partida i lideri també la posada en marxa d'una plataforma tecnològica per facilitar la compra virtual.